Riu amunt, riu avall, amb Habana Comèdia. I una setmana més tenim aquí els nostres tres xics de la Habana Comèdia, Pablo, Adrià, Ana Termi. Benvinguts, com esteu? Doncs bé. Bona tarda, molt bé. Dius? Divendres, avui sí, castanyada, Halloween, dia de morts. De què sou més? Pues, consta pel meu estat físic de morts. No és mal que tinc pa dinar unes gentilles en chorizo que em renovarà. Que nos deixarem morts a nosaltres. Me tornaran a la vida, no, para después. Vale. Bueno, diuen que el potaje és un menjar d'estos que ressuscita els morts, no? Ahí, eso Sí. Yo team castañada. Team castañada, porque todo lo que venga de Estados Unidos, como Halloween... Vale, no t'havia preguntat res. Sí, ella pregunta, de qué éramos todos. Anticapitalisme. Sí, total. Nos va quedar una mica clar. Anti-yankee. És que s'ha de posicionar políticament en seguida, si no... Sí, al Halloween no. Si no... Hay que marcar la línia. I Pablo? Jo soc de Halloween, tinc un local i al local no tinc forn, saps? La gent ve disfressada i vull dir, així s'eixarà, saps? I allí no podem fer panellets, tio. Tens tequila, no? Però no tens ameles i pinyons. Ameles i pinyons no en tinc encara. Bueno, igual en vez de repartir caramels, pots repartir ameles i pinyons? Sí. Podria ser. La castanya se l'emporten ells quan surten del local. Això sí. Bueno, els que apreten sí. Bueno, hem vingut a fer això, doncs, riu amunt, riu avall. Fem un petit resum per si la gent, si algú que ens escolta per primera vegada, de per què la secció es diu riu amunt, riu avall. Perfecte. Vale? Que és el joc de riu, del riu Ebre i de riu de riure, i perquè ens vam trobar aquí a Tortosa, i Adrián, des de Deltebre, va Cap amunt, riu amunt. I Pablo, des de Benifallet, va Pues riu avall. I com ens vam trobar aquí, vam posar este nom de la secció. I també recordar que som Habana Comèdia, som una associació cultural sense ànim de lucre, aquí a Tortosa, que tenim com a base d'operacions el carrer de l'Havana, i bueno, ens vam ajuntar per a portar una miqueta de moviment còmic i d'humor aquí a Tortosa, és el que estem intentant, i estem en ello. I una de les coses que fem és esta secció que ens vau convidar a fer. Home, és que necessitàvem a tres xics que ens vinguessin a portar l'humor, sobretot ja encarant el cap de setmana, que mos fa molta falta, també. Pues sí. I en què comencem avui, Pablo? Una miqueta d'agenda? Bueno, jo venia a parlar de l'agenda d'humor de les Terres de l'Ebre, però com no hem trobat gaire cosa, he canviat l'humor per l'agenda d'un mort. Vale. Molt bé. Joc de paraules. Mort. Sí, senyor. Badumts. Molt bé. En fi, la gent s'està capficant molt en preparar la nit de Halloween, com si no hi hagués un demà, i sembla que el tema de la castanyada estigui passant a un segon pla. Vale? Però és veritat que a mi el Castawin me va bé. El tema Castawin me mola, tio. O sigui, jo he proposat una opció top per al tema Castawin i petar-ho a la festa, que és fer els panellets, primer pas és fer els panellets a casa, abans de sortir, i els banyes ben sucats en ratafia, o en algun licor que tingués. 2, te'ls mitges. 3, surts amb una bona castanya de casa, i 4, finalment ho dones tot en alguna discoteca o al carrer de l'Havana amb una màscara de Chucky. Molt bé. Què us sembla? Molt bé. Bon plan. Castawin, bon mix, jo crec. És bon mix. Sí. És curiós que Castawin acabi sent un Frankenstein, no? De dos festes. Total. I bueno, res, a nivell agenda, venia parlant. Castanyada, Halloween i Castawins a cada barri i a cada poble que mos trobéssim de Terres de l'Ebre, perquè hi ha a tot arreu. Sí. I us proposo un segon plan per a just demà. Demà és dissabte, dia 1, ¿vale? I això va pels tortosins que diuen que a Tortosa no es fa res i que no hi ha res per a xalar i demés. Doncs res, l'associació de No Vindreu Més i el carrer de l'Havana hem muntat un tardeo, el Tardeo in the House, que és al turó de Sitjar, allí a l'hospital de la Cinta. Molt bé, pels copes etílics va estar del costat. Sí, bueno, és que quan me'n vaig muntar allí vaig dir, que bé, al puesto, saps? Si algú patina, pues estem al costadet. I res, una mica de rumbeta, en Elma, en Robert i David, que són dos cracs, i una mica d'exterior, chill out, DJ José Tracks per a punxar alguns temes, i si algú s'anima a sopar alguna cosa, també hi ha l'opció. Són 12 euros en consumició, així que us animem a venir a xalar. Uns precios de miedo. Precios de miedo. Jo que anava a dir, preus populars. Preus populars. Nobody expects Adrián publicista, de repente aquí, Han d'arrencar, que...
vida con eso, la verdad. I amb consumició és copa o cervesa, no són carabasses ni panelles, que tampoc n'hi ha forn. Molt bé. Pues ja està. Ja està, a nivell agenda, sí, és el que n'hi ha per a... Us portarem més coses, d'aquí 15 dies us portarem més coses d'agenda. Sí. I ara, Adrián. Vale. ¿de qué vens a parlar tú? Yo os he traído una mezcla de cosas de Halloween y castañada. Vale. Un variado. Venga. ¿Vale? Lo primero, voy a empezar por esto. No sé, seguramente lo habréis leído ya, seguramente, bueno, todos los medios de comunicación se ha hablado de esto. Y es que en Tarrasa, suena Tarrasa, ¿no? Sí. Sí. Tortosa Cap buena. allà. Vale. Se ve que en Tarrasa han prohibido las adopciones de gatos negros porque se ve que la gente los utiliza para hacer como... ¿cómo se dice esto? Rituales. Sacrificios. Rituales satánicos. Uy, No, sí, totalmente. O sea, es gente que parece normal, pero que en cuanto te despistas te pregunta por tu signo ascendente. Hostia, yo una vez, hace un tiempo, ya tuve una cita, que eso ya es una noticia de por sí. Tuve una cita y se ve que la chica, pues así un poco como alterada, me empezó a decir... ¿Tú te puedes creer que en la Edad Media, ojo, en la Edad Media, quemaban vivas a las mujeres por brujería, sacrificaban a los gatos por ser enviados del diablo y operaban sin anestesia a los bebés porque creían que no sufrían dolor? Y yo en plan, Mira. sí, pero eso pasó hace tiempo, la gente ya no es tan supersticiosa y ella, tiene razón, lo siento, es que los Capricornios somos muy sensibles. O sea, si alguna vez, alguien de los Pero- que estáis aquí, tú no porque... Bueno, no porque estáis casi casados, los dos tú estás casado del Sí, todo, sí. tú casi. Pero si alguna vez tenéis una cita y la otra persona os pregunta por el día y la hora en la que nacisteis, sal corriendo. si os pregunta por el día, dices, tiene un pase, pero si os pregunta por la hora, salid de ahí, en serio. Si miráis atrás, que sea solo para aseguraros de que no se está persiguiendo con el cuchillo de los postres para beberse vuestra sangre. Pero bueno, es un poco racismo gatuno, ¿no? ¿Eso? ¿También? Sí. Sí. Yo no estoy a favor de esto, pero hay mucha gente que... Hi ha un Ku Klux Cat de gats blancs que cacen gats negres o no? Gato, no me sorprendería, pero habría que buscarlo. Gat blanc, cosa rara, també. Gat blanc? No hi ha gat blanc. O sigui, Blanc? Blanc és raro. És raro, no És és més molt. raro que gat negre. Sí. El gran reemplazo Yo tengo una gatuno, casa de negro. Ojo, Es que hay quien todavía sigue creyendo que los gatos negros en realidad son brujas. Esto lo sabéis, hay gente que piensa que son brujas, que yo estoy acojonado. O sea, cualquier día despierto, abro los ojos y me encuentro con Rita Barbera durmiendo a los pies de mi cama. Bueno, todo el mundo sabe que las brujas flotan como los gansos. Al Santo a Monty Python... Esto no lo he entendido Monty yo. Son Python- referencias de abuelo. Faig bibliografía. Monty Python bueno, Los Caballeros de la Mesa Quadrada en castellà, la pel·lícula, hi ha una cosa molt divertida sobre les bruixes. No la he visto. No, Per això deixo bibliografia aquí. Bueno, filmografia en este cas. prenem nota. Yo desde Però aquí quiero decir que los gatos negros no traen mala suerte, ¿vale? Solo traen unas diabólicas ganas de achucharlos. a mi m'ha picat molt la curiositat, m'ha quedat en ganes de saber més sobre els gats negres i aquestes coses rares que s'estan fent a Terrassa. Yo prefiero no Segur saberlo, la que vols verdad. saber-ho? Exacte. Segur que vols saber-ho? Prefiero no saber nada de Tarrasa en Bueno. general, pero Bueno, bueno. no descartem que sigui un bulo de Sabadell. Podría ser porque entre Ojo, Sabadell y Tarrasa es como Jesús y María la Cava. Sí, O como Amposta y la Cava. O como Tortosa y la Cava. Con Tortosa y todos los O pobres. con Tortosa y todo el resto. O sea, el resto del mundo. Ay. Més. ¿Cómo sois aquí en Tortosa? Vale, aparte de los gatos, las polillas. Bé. Estáis familiarizados con las polillas, ¿no? Estamos a favor. Sí. No, me depèn. Pues se ve que en muchas culturas creen que las polillas son portadoras de malas noticias y que si el día de Halloween una polilla vuela alrededor de ti, es que te puede estar indicando tu posible muerte o la de un familiar. Clar. Ai, Que ¿Polilla yo- negra también? Que yo pienso una Els cosa, condicionants... que yo pienso una cosa, por lo menos te está avisando, ¿no? Sí. Que ya es más que lo que hace Juanma Moreno en la Junta de Andalucía. Me imagino a una polilla sobrevolando un cadáver. No lo hice antes porque no quería que te generase ansiedad. Bueno, en fin. O Mazón en Valencia, claro. A todo esto con la castañada no pasa. Ah, exacte. Menos mal. Esto con la castañada no pasa porque en las castañadas no se hacen rituales. No se hace ningún tipo de sacrificio. Lo más parecido a un ritual satánico es bailar una sardana, a lo mejor. Bueno, sacrifiques la teua digestió, perquè després de menjar tot el que menges per castanyada... També. Quatre vots. Que una sardana bien bailada
Ojo, te invoca un espíritu. Només falta el pentagrama al mig de la rotllana. Te invoca un fantasma, de repente Lluís Companys, no? Sí, Me'n torno cap amunt, aquí no ha canviat res, no? Coses així. En sal de runes fetes en sal al terra. Vale, y Què para més? acabar, Del Delta, no? tengo más cosas. Clar, Salines de la Trinitat. Patrocina este ritual. Que sigui producte de quilòmetre zero, ja que ho fem-ho bé. Pues sí. Correcto. Bueno, i ara que hem canviat d'això, què Tengo passa? lo último, para acabar. Si lo encuentro. Un poltergeist. Tens. Un po- A l'ordenador, no? No va, es un ordenador muy malo. Vale, A ver. ¿sois team panellets o team boniatos? Oi, això aquí no pots, És que- no pots obrir debat en això, Adrià. Es que hay gente que dice, no, a mí me gustan los dos. Claro. No puede ser. O Bueno, ser de izquierdas o ser A del casa PSOE. meva Las dos cosas no se pueden. és que els panellets se fan en boniato. A casa meva. Què? No, Sí. Això sí que és per a morir-se. No. En per favor. què? con patata. En pataca. Pataca. Boniato. Patata normal. Boniato blanc. Farina, no? De tota la vida, a casa meva... Sí, o sigui, Amela, amela, però en amela. lloc de patates, a casa meva sempre s'ha posat boniato blanc. Hi ha molta gent Jo el que tinc, jo tinc tot Bueno, jo. diuen que és més barato. Este Ah, debate mes. se va a acabar ahora, Y este en- debate. Ah, vale, Lo vale, que voy a hacer perfecto. se va a Dice, acabar dice, ya. dice. Porque traigo un combate panellet versus boniato. Vale. O sea, traigo Venga. la velada del año de la castañada. Yes. Es como la velada del año, pero con menos fascismo. ¿Puedes? Va. Te iba a decir, no tenemos música de pelea, ¿no? Home, si ho haguessis demanat abans... Tú puedes hacer ¿Qué puedo como... hacer, Ara la Rocky? puc Porque buscar, tú eres si fan voleu. de- Sí, puedo hacer Rocky. Si la puc buscar. Eres fan de la Guerra de las Galaxias. Sí. Tú puedes como entonar algo de fondo, como de pelea. Home, què m'estàs demanant que faci ambients, de repente? Ambiente. Quiero que hagas ambiente de pelea. Alguna canción de la Guerra de las Galaxias o algo. Algo De de Star Star Wars, Wars. de los hermanos Rocky. Puedes hacer... Ah, Rocky está Rocky, guay. Rocky. Rocky, de fondo, ¿eh? Vale. Panellet versus boniato. Yo soy team panellet, eso que quede claro. Panellet, ¿por qué es mejor que el boniato? Panellet lleva piñones por encima. Pues están muy caros. Eso es verdad. Jo, no m'agraden els pinyons. Oi, això hauria de ser delicte. Boniato, no sé lo que lleva por encima ni me interesa. Panellet, te puedes comer más de uno. Això sí. ¿Ves? Boniato, comerte más de uno es un grito de auxilio. Si sabéis de alguien que lo haga hecho, acercaos a su portal y comprobad que no huela muy fuerte, És com por el xiste favor. aquell de a tu t'agrada la pintura, dius sí, però més de 3 pots m'empalaga. Pues lo boniato Y con la sandía lo también. boniato és lo mateix. Panellet, lo puedes mojar en la leche. Correcte. Sí. Boniato, mojarlo en la leche es constitutivo de crimen de guerra. És raro, és raro. La Unión Europea te buscará, te encontrará y no te hará nada, porque a nadie le importan los crímenes de guerra, por lo visto. Estado de Israel, yo te maldigo. S'ha acabat la melodia perquè no pagués drets. La última la vamos a Como hacer el a pelo y es panellet, te lo puedes comer de golpe. Tú coges un panellet, te lo comes de golpe. Correcte, sí, sí. Boniato, se utiliza como insulto. Vale, correcte. Yo cuando me vine a vivir aquí flipé de que boniato se utilizara como Boniato. insulto. Sí, sí, sí. O sea, ningún alimento que se puede utilizar como insulto puede ser superior a cualquier otro alimento. Por Bueno. el mismo motivo, el melón es mucho peor que la sandía. I també s'utilitza com un insult, eres un melón. Y denunciaré ante la Corte Penal Internacional a quien defienda lo contrario. Gracias. Bravo. Aplausos. Batalla ganada. Molt bé, molt bé. Pues, bueno, después de este moment... No m'agraden els pinyons, és una cosa que no puc. No puc. Pues bueno, jo he vingut aquí avui a defensar a muerte, a capa i espasa, a tirachine, a tot, la castanyada. Bien. ¿Vale? La castanyada és, a més, vos faré una comparativa que ho veureu en seguida. La castanyada és la gran festa catalana. O sigui, hi ha moltes festes catalanes que celebrem, no? Per exemple, Nadal. Nadal, se celebra molt Nadal, que el tió, anar a buscar el tió, anar a buscar el tronc al camp, no sé què, donar-li de menjar... Sí, però el Nadal lo celebra mig món, ¿vale? Lo celebra mig món, el Corte Inglés, vull dir... Nadal, si no el féssim, no passaria res perquè s'hi seguiria celebrant. Sant Jordi, vale, Sant Jordi, és molt d'aquí, l'arròs, el llibre, però bueno, també és patró de l'Aragó,
també és patró d'Inglaterra, vull dir, Sant Jordi, Sant George, Sant Jorge, tal, el dia del llibre també, tal, vull dir, no és una festa únicament nostra, nosaltres no faríem Sant Jordi, però se seguiria celebrant en 3 puestos. Sant Joan, la rebella, el foc, bueno, sí que és veritat que és una adaptació de la festa pagana del solstici, los incendis, també molt típics també molt típics, les fogueres, volia dir, si ho tinc escrit, però és una festa pagana, vull dir, no sé. Están ahora mismo los gallegos desconectando la radio. Aquí li agrada una festa que agrada molt, pues no sé, a José Bretón, per exemple. Sí, ¿por qué no? Bueno, vull dir, una festa, al final vull dir, Sant Joan és una festa que si nosaltres no la féssim, se faria a 3 puestos. Però la castanyada, si nosaltres no la fem, no la farà ningú. Per tant, és una festa que vinc a reivindicar i a celebrar. ¿Vale? Festa catalana com la independència. Exacte. A més, té... però real. Però, a més, mireu, o sigui, castanyes torrades, ¿vale? Panellets, que han dit que és boniato, patata, amela, molt de sucre, tal. Lo boniato que pot ser tant al forn o al foc, o això, com ma mare sempre l'ha fet, que això penso que és més típic de l'Aragó, frigidet i en sucre i canela, com les torrijes. Ma mare sempre ho ha fet també així. Tots estos menjars t'obliguen a beure moltíssima aigua. Per tant, la castanyada ajuda a la hidratació. Perquè si tu fas qualsevol altra festa que veus menja altra cosa, igual, doncs no sé, si tu fas una festa i menges per això molta fruita, doncs igual no et fa falta beure, perquè la fruita ja té aigua. Sí. Vale? Per tant, bé. A més, que hem dit? Panellets. En què es fan? En moniato, té molt de sucre, té molt de fruit sec, és superaliment. Que tu pots fotre... O sigui, a Àfrica no haurien d'enviar a tanta ajuda humanitària, hem d'enviar quilos de panellets. Perquè tu dones un panellet i salves un poble del Congo. Ahora mismo en Gaza están tirando panellets con aviones. No, tu un panellet per una família de 7 i viuen una setmana en un panellet. O sigui, jo, a Àfrica està el senyor el chef José Andrés, ¿sabes? Que va, cada vegada que hi ha una catàstrofe arriba allí en estofats i no sé què. Però... No, jo enviaria a ma mare a fer panellets a Àfrica, tots guanyem, perquè així me trec a ma mare damunt uns dies i descansem tots, ¿vale? O sigui, enviem a ma mare a Àfrica a fer panellets i l'hambruna, o sigui, Àfrica superdesenvolupada en 2 dies. ¿Ha sustituido madre por pareja? O sea, pareja por madre. No, el chiste original es madre, ¿no? Vale. És ma mare. I, per tant, en això acabes en los règims totalitaris d'Àfrica, acabes en la immigració massiva. Això en quin moment ha passat? Bueno, jo dic coses. En els règims totalitaris, però no en els altres règims, en la COPE. Hay que acabar con la immigració. No, la immigració massiva que arriba aquí, perquè no faria falta fugir d'altres països perquè ja hi haurien recursos. Hi haurien panellets per a tothom. Lo ha salvado bien. Halloween. No, és que anava per allà, no ve. Halloween. Fatemo. Halloween Fatemo. Fatemo Halloween. Màscares. Maquillatge de ferides, espelmes de carabassa, M'estàs fent temor tu ara, Pito. Halloween fa temor. Això vos fa temor? Halloween no fa temor. Tenim coses que fan temor tots els dies. Què et fa temor a tu? Una cosa que et faci temor. De cada dia. No fer caca. Mira, veus? Jo aquest problema no el tinc. Tu què et fa temor a tu? A mi, Hacienda. Veus, Hacienda, què et fa temor a tu? Silvio Riols. Sí, veus, per exemple, Putin, Netanyahu, Trump, o sigui, l'aliança de la disfunció erèctil. O sigui, a mi què em fa temor? Que anar a comprar croquetes i que et posi de 8 a 12 unitats i no saber quantes me'n sortiran. Vale? O sigui, pagar autònomos, ho dius tu. Los pasos de peatons del Japó. Que són, o sigui, els pasos de peatons del Japó són los quatre i en diagonal també. Morirem aquí. Una altra pel·lícula de Santiago Segura i Leo Harlem, això em fa pànic. Vale? Una altra Champions del Madrid. O sigui, ja hi ha coses al dia a dia, cada any, que fan moltíssima més temor que 4 xavals vestits, que a més s'utilitza Halloween per disfressar-te de qualsevol cosa. Vull dir, això ja és carnaval. ¿Vale? O sigui, disfressar-te de qualsevol cosa és carnaval. Sí. Si no has de fer algo realment que faci temor, no et disfresses, ¿vale? Per tant... Además, hi ha disfrazos de Halloween que ja comencen a ser rollos sexis. Ja la gent se vol com... Tots són així. Claro, tots. El rollo, anem a ficar el toque picantón a la festa, saps? I claro, dius, pues, si vols disfressar-te sexy, pues canvies el carnaval a l'estiu i lo lleves del febrer, lo fas a l'estiu i ja està. Vale? Llavors, en tot això, acabo.
acabo en una conclusió, i és que torreu castanyes, feu panellets, i que no vos donin carabasses. Oh, que bonito. Que bonic, Termi, no m'esperava per a res este final, És que termes de Aquí frases poesia, èpiques, tio. en un Sí, mismo lugar. és de frases èpiques. Aplaudiment. I ja està. Ja està aquí per part meua i per part nostra Sí. també. Així que, què guanya? Qui guanya? Castanyada o Halloween? I nosaltres a casa hem fet un Max Mix, Veus? Sí, no? però no és Halloween, han fet entre castanyada, o sigui, hi haurà castanyes, hi haurà moniatos, hi haurà panellets, De tot, però clar. nosaltres celebrem la nit de morts. Tenim un altaret allí en els cranis. Uau. Bueno, no cranis reals, Ah, no. Això encara ho deixem. L'abuelo, l'abuela. Però sí, allí el xiquet s'ha dedicat estos aiguats a pintar cranis i li tenim un altaret allí Molt bé. Molt bé. i allí ha posat el seu racionament a cada Cada capet. Una castanyeta, un panellet i un gotet d'aigua, m'ha dit. Yo me he asustado con esto. I després... Yo tengo miedo. No, ahora però mismo. després agafes un pal i piques les calaveres i surten caramelos. Per si Això- acas. No, no sé, Cada posats dia. a barrejar No ho he coses, provat mai, barregem... no ho he provat mai. El tio també... No, a mi m'ha recordat a la pel·lícula de Coco, de bueno, Pixar. Sí, sí. Està molt guai, Sí, està molt guai. Lo tío de Halloween. La intenció és esta. És Molt a... El tio de Halloween. Sí, la intenció és exhumar un esta. cadàver i pegar-li a veure si caga caramels. Tú hizo Pedro Sánchez con Franco un poco, ¿eh? Això sí, el xiquet avui ha anat vestit de castanya a la guarderia, que les tradicions no s'han de perdre. Molt bé. Bien. Vamos. Pues bueno, hasta aquí riu amunt, riu avall i hasta d'aquí 15 dies. Molt bé. Hasta d'aquí 15 dies. Bona nit. Riu amunt, riu avall, amb Habana Comèdia.